tenim coses que al nostre entorn que tenen una bellesa única. L'exclusivitat atreu avui en un món globalitzat. La mirada moltes vegades se te'n va amb aquestes obres que hi ha pel carrer i que et fan inspirar. Ningú sap que és l'art, és un sentiment. Una escultura, per mi, és un dibuix a l'espai i és un volum en el territori. Per definició teòrica, és una obra d'art tridimensional. Ha de poder ser vista des de tots costats. Des de tots costats no vol dir que hi haguem de donar el tomb, vol dir que fins i tot des de dins, en certs casos, es pot veure. Dibuixar has d'interpretar el fons, la dimensió, i en l'escultura la tens i trobes el que vas buscant, ho vas trobant. Pots tocar-la directament amb les mans i que pots crear tridimensionalitat, no? Que fa que sigui algo com molt presencial. L'escultura tens a mirar tots els costats. Vull dir, tens de donar la volta a l'escultura constantment per anar veient com queda. Com que té aquesta part de totes les dimensions, és com que s'expandeixen a l'espai i agafa tanta força que acaba sent algo indispensable en el lloc on l'has posat. Jo crec que l'escultura requereix una participació, no?, activa del seu entorn. Quan tu pots posar una escultura en un espai públic, si a més és un paisatge amb un espai natural únic, és el llenç. Enmig d'un desert, a la platja o a la muntanya, les dimensions són molt importants. Amb la immensitat d'un paisatge es perd, no? Això no vol dir que hagi de ser tot monumental. Primer, hi ha el fet de que siguin set. Això l'artista ja ho va valorar pel fet de les set parròquies. Segon, la distribució va ser molt ben feta. És a dir, que les diferents alçades ha sigut una obra en conjunt pensada pel lloc on està, i això es nota. I això és una obra que la podem veure de molts costats, que l'hem de veure de molts costats i que tenim tots l'oportunitat de veure-la pràcticament cada dia. I jo penso que aquesta és la funció que haurien de tenir totes les escultures del carrer. Quan al final es va decidir que podien anar al Parc Natural de Sorteny, es va reduir el tamany, perquè en un inici s'havia pensat que encara fossin més grans, i la quantitat, s'havia pensat que fossin 100. No? Van ser 5 perquè realment quan tu tens a l'espai pots estudiar aquell lloc i doncs el pots fer dimensionat en l'espai. Fan 8 metres, són 5 estripagecs, rèpliques exactes de 5 estripagecs de la parròquia d'Ordino. Al final són això, no? S'exereixen com uns tòtems que miren cap al cel en un lloc magnífic. La casa va contractar artistes de prestigi en aquell moment a que vinguessin a Andorra, que coneguessin el país, que veiguessin l'entorn i allà on els agradés posessin una obra. La seva obra va ser creada per fluir amb la natura. Escultura minimalista, no invasiva, respectuosa amb l'espai on està ubicat. Va ser molt criticat en el seu moment. Es va criticar no només el disseny de les obres, sinó els diners que va costar, però són artistes de molt prestigi internacional. No va ser fàcil que vingués Oppenheim. Té obres arreu del món, a 70 països. No li atraia massa vindre a Andorra, pensat, perquè en canvi va crear una obra espectacular, espectacular.
és un dit anglès que és com una mica com l'ull de l'huracà, la tempesta, o sigui, Andorra no és res, però està dins d'un ull d'huracà, per dir-ho d'alguna manera. I avui en dia veiem aquella tassa allà dalt, ja ens encanta tots, la O d'Arcalís, la veiem allà i ja forma part del nostre paisatge. Els que ho van promoure van ser molt atrevits i tothom està molt agraït i penso que és un valor important per Andorra. Per mi és un llegat, el llegat més important que hi ha avui en dia amb escultura contemporània. Ja no et diria amb escultura contemporània, amb art contemporani. Són obres que tenen 30 anys i encara viuen en perfecta harmonia, són tan vigents en l'actualitat, i és aquest el valor de l'art.